Bé, tal com diu el punt de l'ordre del dia, avui el que fem és la presentació, l'activació que ja hem començat en alguna sessió del procés de participació, però pensem que valia la pena que en aquest Consell de Ciutat féssim una actualització, per dir-lo d'una manera planera, una actualització del pla director. El pla director, com sabeu, va tenir el seu recorregut de tramitació, es va aprovar, va tenir uns recursos, una presentació per part de diferents actors, tant grups municipals com d'altres actors que res tenen a veure amb l'àmbit de la corporació. Es va recórrer, va haver-hi unes sentències contràries en el pla director, la via judicial encara continua i aquesta via judicial, que té la seva vida pròpia, independentment d'aquesta via, el que vam decidir va ser reiniciar el procés de tramitació del pla director per poder actualitzar-lo, per poder millorar-lo i per poder adaptar algunes coses que havíem vist. Uns dels elements que en l'anterior pla director va haver-hi, tots som conscients, jo crec, tots els que hi som aquí, va generar una certa controvèrsia alguns elements i molts, no sé si tots, ara ho veurem, no sé si tots, però la immensa majoria dels elements que van generar aquella controvèrsia, el que hem fet, el que hem intentat fer treballant, i molt especialment des del Consorci per la Reforma de la Gran Via, que és l'administració actuant, el que s'ha fet és incorporar o veure com resoldre aquells neguits que es van plantejar en el seu moment pels diferents actors que van recórrer aquell pla director al que va estar recorregut. Per tant, ara veureu i ens centrarem fonamentalment en els canvis, estem parlant, diguéssim, de la mateixa zona de la ciutat, perquè ens entenguem, i per tant ens centrarem fonamentalment en els canvis. Aquí veieu l'àmbit d'actuació, com veieu és el que està marcat en vermell, però teniu els elements cabdals de la situació, que com sabeu és un dels elements fonamentals per al desenvolupament d'aquesta intervenció. Si comencéssim des de l'esquerra, allà tenim l'aeroport, el polígon Pratenc, perdó, estem parlant dels cercles blaus, a l'aeroport, el polígon Pratenc, el desenvolupament de la plaça Europa i de la Gran Via a la nostra ciutat, després continuaríem cap al port i els eixos d'activitat a la ciutat de Barcelona, la plaça Espanya, la plaça Catalunya, i els grans eixos viaris i, com no, les rondes que ens envolten, que com sabeu, les rondes envolten o, diguéssim, integren internament dues ciutats de manera plena, que són l'Hospitalet i Barcelona. L'àmbit d'actuació és el que teniu marcat en vermell. La línia vermella és un àmbit de territori municipal, o sigui, dels límits del terme municipal, i la taca vermella que veieu a l'esquerra és l'àmbit d'actuació, que com ara veurem és sensiblement diferent al que teníem en l'anterior pla director. Aquí teniu el que hem fet és treballar, com sabeu, si no sabeu, us ho expressem, en l'àrea metropolitana s'està treballant amb un nou pla director que ha de substituir el Pla General Metropolità de l'any 76. Aquest pla director contempla una sèrie de situacions i el que hem fet és, en la nova redacció d'aquest pla director Biopol Gran Via, és ja incorporar, interioritzar els elements que ja el pla director metropolità ja té incorporats. I, per tant, sectors que ja venen marcats, i en el nostre cas, en el cercle vermell, que és on està focalitzat el pla director que estem plantejant, ja està definit en dues àrees, una àrea de transformació urbana d'interès metropolità i una àrea especialitzada d'equipaments, parcs i altres sistemes en capacitat de desenvolupament. Així ho defineix el pla director
de l'àrea metropolitana. La part, diguéssim, més cap a baix, la ratllada, perquè ens entenguem, és la segona que... No, perdó, és la primera que us deia, la de transformació urbana d'interès metropolità, i la part de dalt d'aquest blau més clar és la zona d'equipaments, parcs i sistemes en capacitat de desenvolupament. En el desenvolupament o en la redacció d'aquest nou pla hem demanat algunes qüestions per incorporar a la seva formulació. En aquest cas, és tot un impacte, un tema d'impacte econòmic, i després volem remarcar i insistir molt, perquè crec que si no queda desvirtuat el que estem fent aquí, el que s'està fent és posar en valor un sector biomèdic que genera un ecosistema de salut que ja és present a la nostra ciutat. I, per tant, la intervenció només es justifica si som capaços de donar-li valor afegit, de donar-li més possibilitats, de fer créixer aquest clúster biomèdic, de fer créixer aquesta activitat salut en aquest entorn, entenem, privilegiat dintre del marc de l'àrea metropolitana. Per tant, element fonamental, tot això es fa per poder posar-lo al servei d'aquest desenvolupament biomèdic. I, per una altra banda, el que vam anar a buscar era que algú extern, en aquest cas la Universitat de Barcelona, ens fes una projecció de quin seria l'impacte amb el que s'estava plantejant de fer aquí. Teniu les dades. L'Hospital de Bellvitge en aquest moment té 4.473 professionals i 745 llits disponibles. Al campus de Ciències de la Salut està la Universitat, l'IDIB, l'ICO, el Duran i Reynals, la Fundació Josep Finestres, és a dir, multiplicitat d'actors, però si veieu a baix hi ha alguns elements que pensem que són rellevants. L'impacte previst en PIB és un impacte d'aproximadament 4.400 milions d'euros i amb una facturació anual de 6.800 milions d'euros en el sector. Per tant, l'impacte, tant en llocs de treball com en economia, és un impacte molt i molt rellevant. Això, a més, significaria estar operant sobre el 1,2 del PIB de Catalunya, només en aquest sector. Estem operant sobre una zona total de 4,3 quilòmetres a la Gran Via. Aquests 4,3 quilòmetres de la Gran Via van de l'inici del nostre terme municipal en el riu Llobregat fins a la plaça Cerdà. És tot l'eix Gran Via que en el seu dia es va identificar com un element de transformació per al conjunt de la ciutat. Amb 4 actuacions. La primera actuació va ser el soterrament de la plaça Cerdà i a l'inici del seu soterrament i, per tant, de la nova façana de Gran Via a la nostra ciutat. El segon element, número 2, va ser la ciutat de la justícia i l'inici de la modificació d'activitats. Per als més joves, recordar-los que a la ciutat de la justícia el que hi havia era una caserna militar, perquè, permeteu-me que us ho digui, perquè això ho repeteixo jo molt, senyal segurament que em faig gran, perdem molt ràpid la memòria. Podem opinar, faltaria més, sobre tot el que passa avui, però val la pena que també ho posem en relació amb el que passava o amb el que hi havia abans. Per tant, a la ciutat de la justícia hi havia una caserna militar. El número 3 té a veure amb la plaça Europa i tot el desenvolupament del districte econòmic i amb el seu gran motor que va significar i que encara avui significa la Fira. Aquest va ser el gran canvi, la gran transformació per al conjunt de la ciutat. Això, els que m'heu sentit altres vegades, jo sempre ho dic, la gran transformació no va ser soterrar la Gran Via, la gran transformació és que vam passar a ser la segona ciutat de Catalunya
en nombre de llocs de treball localitzats i la segona ciutat de Catalunya en aportació al PIB de Catalunya. Això és la transformació de la ciutat. A l'aspecte físic es va posar al servei d'aquest objectiu i aquest és l'objectiu que hem assolit. Per tant, aquests han estat els tres elements que ja coneixem i el quart element és la segona part de la transformació que ens porta a saltar les vies del tren que malauradament encara hi són i ens porta fins al límit del terme municipal amb el riu Llobregat. Per tant, després d'aquest treball, el que tindrem que fer és cosir entre el 3 i el 4 perquè aquelles vies que desapareixin, les que venen de Cantunis i passen per sota de la Gran Via, ens permetin que el que ara és la rodona aquella del pont de Sant Roc al final de la Rambla de la Marina acabi convertint-se en una rotonda. Aquest que veieu és el PDU Gran Via Llobregat, el que es va aprovar en el seu moment. Suposo que l'identifiqueu els que heu seguit la vida del pla director, el sector 1, que és el sector que queda per sota de la Gran Via, el que té la forma aquesta més cònica, el sector 2, que és el que queda més tocant el que és la ronda i que té fonamentalment aquest verd pistatxo intens en la part groga a la part de sota, i el sector 3, que és el que està a dalt de tot, en forma d'U, també amb un color mostassa, diguéssim, i un tros blau. Al mig de tot aquest sector hi ha 3 taques liles. Les 3 taques liles són les 3 masies que, com sabeu, formaven part del pla director per poder ser entomades per l'Ajuntament com a equipament. La taca de color vermell és tot el recinte de l'Hospital de Bellvitge amb la universitat i tot el seu desenvolupament que queda al marge del pla director. Aquest era el pla director que es va aprovar en el seu moment. I aquest és el nou pla director. Si estiguessi 3 metres més avall, m'aproparia per assenyalar, però intento fer-ho des d'aquí. Primera qüestió, al sector 3, la U invertida, que estava a la part de dalt del verd, ha desaparegut del pla director. Per tant, estem rebaixant aquest impacte, estem rebaixant el sostre destinat i, evidentment, el sòl que intervenia en el pla director. Això significa una minoració aproximadament de 75.000 metres quadrats de sostre menys que té aquest pla director respecte del que teníem aprovat amb anterioritat. Si veieu, tot el que coneixem com a Caltrabal està dividit en 2 colors verds. Sí? El color verd més clar, el plantejament que es fa és que, tal com veieu a la literatura, si ho podeu llegir, en el SV2, que posa com a pla estratègic, parc estratègic, diu, amb la funció de preservació dels hàbitats i ecosistemes actuals. Això què vol dir? Això vol dir la preservació dels ecosistemes actuals amb l'activitat agrícola que, com sabeu, s'està desenvolupant amb terrenys qualificats de zona verda. Això no es pot modificar. La zona verda continua sent zona verda, però es mantindrien aquests usos amb una cessió cap a l'Ajuntament com a titular públic d'aquest terreny. Sabeu que aquest era un dels elements de controvèrsia, que es deia, hem de mantenir l'activitat agrícola. Mantenim l'activitat agrícola amb un 80-85%. El verd que queda més intens a la dreta d'aquesta taca, això sí que seria parc, perquè seria el parc que donaria façana cap a l'Hospital de Bellvitge i a l'avinguda Feixa Llarga. Aquesta avinguda que en el seu final ja deixa de ser l'escalèstric que és actualment per ser una rotonda direccional de tot el tràfic cap a la Gran Via, en sentit Baix Llobregat o en sentit plaça Cerdà. I el blau que queda per sota d'aquests 2 verds fem una permuta, perquè si em permeteu l'expressió. Un altre dels elements que es va posar en qüestió i que va generar força debat
era que hi hagués edificabilitat en el sud del parc. Es deia, escolta, el parc, a la part de baix, té masses edificis, té massa sostre, no estem d'acord amb aquest sostre. Doncs el que hem fet és aquest sostre l'hem portat a on ara està el tenis Gran Via, davant de l'ICO, perquè ens entenguem, on està tot l'equipament esportiu i tota aquella zona d'equipament esportiu, més els metres d'equipament que es guanyen, es porten a aquesta part sud de Cal Trabal. Per tant, aquí a la zona per sobre de la Gran Via, el que ens queda és verd, qualificació de verd, amb activitat agrícola amb un 85%, amb recuperació de 2 masies, perquè la tercera queda en el sector 3, amb recuperació de 2 masies com a equipament, amb una zona de parc tal qual i amb equipament esportiu, que a més donaria sentit a tota l'activitat esportiva que tenim a la Mansana o al sector de la Feixa Llarga, on sabeu que està els camps de futbol, de rugbi, que està just al davant, a l'altra banda del carrer. I tota l'edificabilitat, que com dèiem és 75.000 metres menys que en l'anterior pla director, queden per sota de la Gran Via. I després un altre element que també va generar una certa controvèrsia, que malgrat que es millorava prou a l'accés al riu en l'anterior pla director, en l'actual, si veieu, hi ha 2 taques verdes, a mà esquerra on està la fletxa vermella, veieu que per sobre i per sota hi ha 2 taques verdes, aquestes 2 taques verdes són una ampliació de la zona verda, que ara veureu el desenvolupament, perquè no és una zona verda apartada o inaccessible, sinó que veureu com juga un paper fonamental per ser el corredor d'accés al parc fluvial al riu Llobregat. Aquí ho veiem una mica més clar. Aquí ens centrem en aquest àmbit de la zona verda i del desenvolupament del parc estratègic. Llavors, aquí el que veieu és el que us deia de Cal Trabal, amb els 2 tons de verd, el verd que queda més a la dreta perquè faci de façana cap al carrer Feixa Llarga, i aquests 2 elements que queden a l'esquerra, una vegada passada la ronda, que com sabeu la ronda ens genera espais, nous espais aprofitables perquè canviem els enllaços. L'enllaç que passa per sobre de la Gran Via, que va enllaçar a l'altra banda, aquest el fem per davant i per tant ens allibera prou espai per poder fer, en aquest cas, la zona d'equipaments per sota del que és l'actual camí al riu, una vegada creuem per Feixa Llarga davant de l'Hospital de Bellvitge. Per tant, aquest enllaç canvi, l'altre enllaç que canvia està a l'altra banda de la ronda, que ens allibera per poder crear els 2 espais verds que veureu ara com connecten amb el conjunt. Mireu, aquesta hem intentat, és una imatge una mica de situació per entendre els canvis. Això està fet, per dir-ho d'alguna manera, la fotografia estaria feta mal des de l'enllaç de la ronda, per dir-ho d'alguna manera. Veieu en primer pla tot el verd, això és la zona de Cal Trabal, que avui té cultius, que veieu la part de dalt, la U ja no està marcada, teniu les 2 zones blaves, la primera que està més a l'esquerra i la segona que queda per sota de la línia puntejada, aquestes són les 2 masies, que és Cal Trabal i Cal Massover-Nou, i la part blava que queda a la part de la dreta és la zona d'equipament esportiu que ens hem portat des del tenis, com us deia abans. Aquestes línies que veieu també de color vermell també tenen un valor afegit, que és el dels camins públics que ens permeten tota la mobilitat per al sector. I el verd que queda, el verd fosc que queda en aquest costat d'aquí, queda d'aquesta manera perquè això és la cua de maniobres del metro i no podem fer intervenció urbana a sobre. Per tant, mantenim aquesta zona verda de parc de baix impacte soterrassant perquè està la cua de maniobres del metro. Aquí veieu els 2 elements que us dèiem
A baix a l'esquerra veieu les dues taques, veieu la Gran Via que ve en vertical. Una vegada ve la Gran Via en vertical, com us deia, a l'esquerra, si veieu on està el punt verd, d'allà surt com un arc que està difuminat, aquest enllaç desapareix. I a la part de baix, a l'altre enllaç que desapareix és el que està vinculat amb la línia vermella. Això què ens dona? Això ens dona un accés al riu molt més gran del que tenim ara, ens dona les dues zones verdes incorporades, ara veureu com es connecten, i un accés al riu que res té a veure amb l'actual accés, que, com sabeu, és prou complexa. La taca blava que veieu a l'esquerra és, insisteixo, la zona d'equipaments que portem des de l'altra banda, i el que queda sota la paraula urbanístics, en color lila, seria la zona on es concentraria l'edificabilitat. I ara, aviam si sóc capaç d'explicar-vos. A dalt a l'esquerra, les dues taques verdes que incorporem com a noves zones verdes. A baix teniu el túnel, que en l'actualitat és un túnel d'accés, d'enllaç de la Gran Via, diguéssim, que fa tot un pas. Aquí desapareix com a vial i, per tant, aquest túnel, per dir-ho d'alguna manera, és un accés, un nou accés al riu, tot ell absolutament peatonal. Peatonal i ciclable, per dir-ho d'alguna manera, no motoritzat. Per tant, passem, jo explicava allò que passem d'un pas cap al riu de 80 centímetres a 8 metres d'ample. Els que aneu cap al riu sabem que hi ha aquell pas, això de 80 centímetres, doncs allò queda d'aquella manera tot recuperat per poder fer un accés. Un accés que, a més, després completem amb una passera, que és la que teniu al mig, que va el senyor amb un gos, diguéssim, que va ampliat el que és la ronda, i el que teniu a la dreta, sabeu que hi ha el talús, que es menja pràcticament tota o molt bona part del pas peatonal, que si el mireu a l'esquerra, en dibuix, diguéssim, sota del túnel, veieu que fa una vertical que el que es faria és retranquejar tot això per donar un espai de 2 carrils bici en suficient amplitud per poder millorar el pas. Això què significa? Això significa que podem passar per sota de la Gran Via, d'una banda a l'altra, que ens porta a un espai on, una vegada retirat a l'enllaç, ens permet arribar peatonalment fins al riu. Si veieu... Ves enrere, Jonathan, sisplau. Del que es tracta és de ser capaços, a dalt, mireu el plano, diguéssim, de creuar per una banda, de creuar la Gran Via, i per una altra banda de creuar la ronda. I que això ho puguem fer, en qualsevol cas, amb espais suficientment amples i que, a més, una vegada arribat tant a la part sud de la Gran Via, per sota de la Gran Via, ens permeti arribar al riu Llobregat, que, com sabeu, ara, per sota de la Gran Via, en el nostre costat no podem arribar, so pena que nos juguemos la vida pasando por debajo de la Gran Via. Aquí podríem arribar i podríem arribar continuant la llera del riu o bé agafar la llera antiga de quan es va desviar o la nova llera del riu. I per la part de dalt, evidentment, enllaçar cap amunt fins a Cornellà, perquè ens entenguem, o si no, creuar per la passera que ja està existent, creuant el riu Llobregat i que circula paral·lela a la Gran Via i que ens permet anar a la llera dreta del riu Llobregat. Per tant, aquesta és la modificació, l'activitat que queda és aquesta, el sòl brut són, números rodons, 800.000 metres quadrats, si recordeu, abans estàvem parlant d'1.050.000 metres de sòl, ara estem parlant de 800.000, l'índex d'edificabilitat és 0,7, això significa que per cada metre de sòl hi ha 0,7 metres de sostre. Una edificabilitat normal, que no sigui molt alta, seria 1.
És a dir, per cada metre de sòl, un metre de sostre. Aquí estem a 0,70. I això ens dona un sostre màxim de 556.000 metres quadrats de sostre. Aquests metres quadrats de sostre tenen limitació. Tot va a terciari, tot va a activitat econòmica, però hi ha límits. Aquests límits són l'espai hoteler, o el que se li diu residencial no permanent, té un màxim del 13%, com a màxim el 13%. El comercial i restauració, el màxim és el 10%, que són els 55.640 metres. I residències d'estudiants, un màxim del 5%, que són 27.800. Si us fixeu en el primer grup de 400.000, hem afegit una cosa que abans no estava específicament contemplada, que és l'ús docent. I hem incorporat l'ús docent perquè durant tot aquest temps han hagut alguns centres docents universitaris o postuniversitaris que s'han interessat per poder tenir algun tipus d'activitat al voltant del parc científic i del parc de salut que tenim a Bellvitge. Per tant, hem incorporat, per ja tenir-ho definit en el planejament, l'ús docent dintre dels 400.000 metres i dintre de les activitats generals del programa. A la dreta, el pla director que teníem aprovat, aquell que es va aprovar. A l'esquerra, el que s'està plantejant ara. Veieu els canvis de color més significatius, sens dubte, són els colors verds a la zona de Cal Trabal, l'intercanvi del que a la dreta és un color mostassa per sota del parc que ha desaparegut i ara és un blau equipament, tot el sostre queda per sota de la Gran Via, inclòs a l'àmbit on ara estan el tenis Gran Via, i la incorporació dels dos elements de zona verda a l'esquerra una vegada traspassada la ronda i abans d'arribar al riu. La despesa prevista per a l'àmbit públic. Després estan les edificacions que cadascú gastarà el que vulgui en construir. Està al voltant dels 202 milions d'euros. En aquest moment tenim aprovat el projecte de depressió, soterrament de la Gran Via i la seva urbanització. Aquest és un projecte que està al voltant dels 172 milions d'euros i tota la resta, com sabeu, és amb tots aquells elements que hem parlat tantes vegades, soterrament de línies elèctriques, conformació de les noves instal·lacions necessàries per donar servei a tot el sector, urbanitzacions, a l'increment del transport públic, a tot el que significa de vigilància de l'impacte ambiental de tota aquesta intervenció. Correcte. Fins aquí. Bon vespre a tots i totes. Ara, a continuació de l'exposició que s'ha fet una mica de l'estat en què es troba ara el PDU, sí que explicarem com una mica tot junt la proposta o la idea de procés de participació prevista per d'alguna manera complementar tot aquest treball que s'està fent amb les percepcions, opinions, propostes, demandes de la ciutadania. Jo soc el Marc i m'acompanya també la Trilce, que som de l'equip de dinamització del procés, però que evidentment estem treballant de la mà de l'Ajuntament, del Consorci, de la Generalitat, de tot l'equip que forma part de la redacció del PDU. Llavors, breument, no m'entretinc molt, després si hi ha algun dubte evidentment el resolem. També dir-vos que avui és com la presentació de tot això, però que hi haurà molts altres moments per veure'ns. També hi ha un portal web amb tota aquesta informació que ara explicaré, també la documentació que ha presentat, per si algú s'ho vol mirar amb calma, des de casa, analitzar una mica la documentació per també poder participar amb més coneixement de causa.
breument, els objectius que ens hem plantejat amb aquest procés de participació, evidentment, una component que és facilitar la divulgació i la comprensió. Un procediment urbanístic o un pla director urbanístic com aquest és complex. Són moltes coses, són molts àmbits, toca molts temes diferents, llavors hi ha una part important d'això que és explicar una mica què és tot això, com s'està treballant i també quin marge hi ha d'anar ajustant cosetes. No arrenquem avui, o sigui, avui arrenquem el procés, els treballs d'anàlisi ja venen de lluny i concretament aquest pla director a més té uns antecedents. Però sí que una part és això, poder-se explicar i resoldre dubtes. En segon lloc, aconseguir un pla de millor qualitat. Bàsicament, sí que hi participen molts tècnics diferents en la redacció d'aquest pla director, però hi ha una component que és el coneixement que té la ciutadania del territori, dels barris, de les edificacions, dels recorreguts, de tot això, que si no es pregunta no es pot incorporar. Llavors, una mica l'objectiu també és aquest, incorporar la vostra mirada, les vostres percepcions i tenir un pla qualitativament millor. En quant tercer punt, ampliar el consens. Evidentment és un projecte o un document que engloba tota la ciutat de l'Hospitalet, és un projecte de l'àrea metropolitana, és un projecte de Catalunya, és un projecte que va molt enllà, des de l'escala més petita fins a l'escala gairebé. Llavors, és important sobretot començar per aquest consens a nivell que sigui el major possible. Evidentment, no tothom estarà d'acord amb tot, però intentar arribar al màxim grau d'acord possible. I per últim, teixir noves relacions i millorar la governança. Bàsicament, el procés de participació és un espai de governança en si mateix. El procés durarà uns mesos, que ara us expliquem una mica el calendari, però la tramitació urbanística va més enllà. Hi haurà altres moments de participació fora del procés participatiu, com poden ser al·legacions, etc. La idea és que tot això serveixi una mica per generar aquest espai, que d'alguna manera el seguiment que es pugui fer des de la ciutadania sigui una mica més un exercici de transparència, que pugueu anar seguint una mica com va tot això, tant a través de sessions com aquesta, a través de tallers participatius o a través de la informació que pugui haver-hi en el portal web que ara ensenyem. Si passes, gràcies. Breument, el procés participatiu s'organitza en dues fases, una primera que és la inicial i una segona que és la central. La fase inicial és la que comencem ara, a nivell públic, per dir-ho així, però que ja s'està treballant des de fa unes setmanes, i que parteix una mica del document o de l'anàlisi que ens explicaven ara i acaba d'alguna manera amb l'aprovació inicial del document, que si tot va bé, de cara al maig o així hauríem de tenir-ho més o menys tancat. Després de l'aprovació inicial s'iniciarà la següent fase, hi ha l'estiu pel mig, un període també d'exposició al públic, etc. De cara al setembre i octubre hi tornarà a haver una segona fase del procés participatiu on podrem veure una mica totes aquestes aportacions que s'hagin fet ara, com han influït en el document i veure si cal també ajustar alguna coseta o no de cara a, si tot va bé, aprovar definitivament el document. Tot això és una versió simplificada, però serien com els grans paquets de la tramitació, que també es tradueixen en el procés participatiu. A la següent, aquí detallant una mica més el que passarà en cada fase a nivell procés participatiu, dir-vos que la part de dalt, diguéssim que són la participació presencial, són sessions com aquesta, entre d'altres, que bàsicament tenim avui en el Consell de Ciutat és com aquesta primera presentació pública, oberta. Després, tot seguit, vindrà la presentació la setmana que ve al Consell de Districte, una mica amb la mateixa idea del que s'ha fet avui, però en el Consell de Districte del Gornal i Bellvitge. I després hi haurà dues taules de treball obertes, participatives, que tindran lloc el dia 19 i el dia 28 d'abril. Seran temàtiques per intentar d'alguna manera ordenar una mica la informació. La primera serà sobretot destinada a usos biomèdics i impacte socioeconòmic i la segona a model urbà i desenvolupament sostenible. Idealment estaria bé que qui pugui venir a les dues, perquè d'alguna manera es treballaran coses que sumades, diguéssim, que intentaran reflectir tot el contingut del PDU.
però evidentment qui vingui només a una sessió també tindrà el context, vull dir que està pensat d'una manera perquè qui vulgui pugui venir a una o a totes, però d'una manera que sapigueu que tenen enfocs diferents una mica les sessions. Llavors, per últim, hi haurà la sessió de conclusions les conclusions dels debats de les sessions, que serà el 24 de maig, una mica amb totes les aportacions que s'hagin anat rebent en aquestes sessions i les que es rebin també a través de la plataforma, que ara ho explico. Doncs tot això es farà una mica de treball de conclusions, d'anàlisi, d'intentar com posar-ho en el mateix pla per d'alguna manera que aquestes aportacions arribin al màxim, d'una manera el més efectiva possible cap al document, no? Que si hi ha alguna cosa a ajustar, modificar o el que sigui, doncs es pugui fer. Com dèiem, aquesta fase acabaria, si tot va bé, a partir del maig amb l'aprovació inicial del document. Dir-vos que veieu a la part de baix que hi diu participació virtual, avui també s'obre el portal de participació vinculat al procés, que com en última instància un pla director urbanístic depèn de la Generalitat, hi podeu accedir des de la web de l'Ajuntament de l'Hospitalet, però està penjat en el portal de la Generalitat. No té més complicació que l'enllaç és aquest, la pàgina funciona d'una manera similar. Llavors, a partir d'avui ja la podeu trobar, i ara expliquem una mica més què hi trobareu, però hi ha una part informativa també a la plataforma i una part participativa. Per qui no vulgui o no pugui venir a les sessions presencials pot participar també a través de la web. Ja, de tot això, tancaríem la fase inicial, passem a la fase central després de l'estiu, si tot va bé després de l'aprovació inicial, i en aquesta fase una mica la idea és repetir un esquema similar. Tornarem a fer una explicació aquí en el Consell de Ciutat amb tot el que hagi passat, o sigui, una actualització una mica del procés, del com ha anat, de qui ha participat, com s'ha participat, quines coses s'han dit, tot això igual en el Consell de Ciutat i en el Consell de Districte. Les dates no estan definides, però orientativament seran al setembre i ja es anirà informant. I després, igual que passa ara també, farem una presentació final de resultats amb tot el que hagi passat després de tot el procés i amb la idea d'encarar l'aprovació definitiva, que diguéssim que és com diu el nom, la definitiva, llavors ja entraria en vigència el pla. Veieu que la línia de la participació virtual es manté durant tot el procés. Avui s'ha obert aquest portal i es mantindrà sempre. La part on es podrà participar a través del portal estarà vinculada a la part quan es pot participar a les sessions presencials. Ara bé, a nivell informatiu, si algun dia voleu consultar en quin moment està el procés, si hi ha alguna sessió propera, si hi ha alguna documentació o de les que es tenen avui en dia, o d'actes de les trobades, d'informes, tot això es anirà penjant en el portal, per tant és com en algun moment algú vol connectar amb això, doncs té aquesta opció. Si passa a la següent. Per últim, per anar tancant, això és una imatge del que podeu veure en el portal del Participa, igual a alguns ja us sona perquè és la mateixa plataforma que es fa servir per altres documents i és similar a les que es fan servir a molts dels municipis que tenen plataformes similars. Molt ràpidament hi trobeu l'apartat del procés, una mica d'informació d'objectius, similar al que estem explicant avui. A la pestanya sessions informatives trobareu totes les dates de les sessions de caire informatiu com la d'avui i a l'apartat de sessions participatives el mateix amb les sessions més plantejades com a tallers participatius on potser seran sessions monotemàtiques on estaria molt bé que qui vulgui pugui venir a dir la seva. A l'apartat de propostes és l'apartat on podreu presentar propostes a través de la plataforma. O sigui, qui vulgui a través d'aquí ha d'estar registrat, això sí, pot fer una proposta, quedarà visible, tothom la podrà veure i s'incorporarà també en els resultats del procés participatiu. O sigui, tant les que es fan a través presencial com les que es facin via web es treballaran de la mateixa manera. Evidentment, en una sessió presencial hi pot haver un debat, hi pot haver un intercanvi d'opinions, aquí és deixar-la penjada aquí i llavors també s'analitzarà. I per últim, a l'apartat de documentació, de moment hi podeu trobar la informació vinculada al treball d'anàlisi que heu vist ara una mica de forma resumida, us la podeu descarregar i la podeu consultar, us la podeu estudiar, el que vulgueu. I aquí, a mesura que avança el procés, també anirem penjant informació relativa al propi procés, actes, informes, etc.
Dir-vos també important que per preveure una mica la necessitat d'espais, per facilitar que si ve molta gent o no, que es pugui participar en bones condicions, demanem que es faci una inscripció prèvia a les sessions, que es farà a través de la plataforma. Llavors, si qui vulgui assistir-hi, sí que us agrairíem molt que entréssiu a l'apartat sessions participatives i us pugueu inscriure. Sí, passem a la següent. I per últim hi ha algunes mesures que s'han tingut en compte, això, que hi hagin, per intentar que tothom qui ho vulgui pugui participar, que hi hagin espais participatius diversos, des d'en òrgans com aquest o tallers més oberts, sessions presencials, sessions virtuals, materials divulgatius, que ara en començareu a veure també, algun tríptic que s'ha editat, algun cartell, o sigui que d'alguna manera intentem arribar al màxim de gent possible amb un llenguatge intentant també que sigui comprensible per facilitar una mica que s'entengui de què estem participant. I llavors, transparència i accessibilitat a través del portal, una mica el que explicàvem ara, intentar també incorporar una mica la perspectiva de gènere que, com en moltes altres coses que passen a la vida pública, sempre hi ha un biaix. En aquest sentit, intentar establir com mesures per corregir una mica això. Anirem fent seguiment de qui va participant en el procés i intentarem, si hi ha algun sector menys representat, potser anar-lo a buscar. Això anirem veient a mesura que avanci. I sí, si passes, gràcies. I ja està, donar-vos les gràcies, perquè ja portem una estona i a més això és dens. Aquest QR, si algú vol, us porta ja a la plataforma, si no hi podeu entrar. Crec que ara per aquí ja hi haurà algun tríptic, si no és la plataforma participa.gencat, podeu entrar allà. Si no, també estarà linkada a la web de l'Ajuntament, vull dir que la idea és que la pugueu trobar fàcilment. I res més, suposo que ens veurem en algun altre moment, en algun taller. Us animem a venir a tots els que esteu aquí i també dir-vos que sí que s'està fent un esforç per la plataforma, per fer una campanya de comunicació, però en general també està molt bé que vosaltres que coneixeu també el teixit associatiu, el teixit social, coneixeu bàsicament el territori, també qui creieu que pot interessar això, també sí us agrairé molt que li feu arribar també i que d'alguna manera intentem fer una mica de xarxa amb això també a través vostre. I sense voler donar-vos feina, que per això estem nosaltres també. I res, moltes gràcies per escoltar, si algú té alguna pregunta o el que sigui, mirarem de respondre.